Bon dia. En el vídeo que us vam enviar ahir sobre la quota de l'AFA, de l'Associació de Famílies d'Alumnes, us vam dir que si teniu diversos fills havíeu de fer-ho d'una determinada manera. Però l'aplicació ha canviat la forma d'enviar els missatges. No rebreu un missatge per cadascun dels vostres fills, sinó que ho rebreu tot en el mateix missatge. Anem-ho a veure com s'ha de fer. Rebreu el missatge en la vostra aplicació, el missatge que serà com aquest. Obrim el missatge i veurem dins el missatge que rebrem el pagament de la quota de l'AFA. AFA, quota 2020-2021. I en aquest cas tenim un supòsit d'una família que té tres fills. Filla 1, fill 2 i filla 3. Per tant, són 20 euros per la quota de l'AFA del fill de la filla 1, 20 euros per la quota de l'AFA del fill 2 i 20 euros per la quota de l'AFA de la filla 3. Us vam explicar que només cal que pagueu una sola vegada. Aleshores, el que heu de fer és desmarcar aquests tics d'aquí, els heu de desmarcar de manera que només el total només siguin 20 euros. Si els tornéssim a marcar, fixeu-vos que el total serien 60 euros, 20 euros per fill. No és això. Són 20 euros per família. Per tant, si teniu més d'un fill, 2, 3, 4, o què sigui, només heu de deixar marcat el primer. El segon, en aquest cas, i el tercer, els desmarquem. I aleshores ens queda que només hem de pagar 20 euros. Fem clic a pagar en targeta, això ja us ho vam explicar ahir, i poseu el vostre número de targeta de crèdit, la data de caducitat, mes i any i el codi de seguretat. I una vegada fet, cliqueu el botó pagar i ja haureu pagat els 20 euros de la quota de l'AFA. Per tant, si teniu diversos fills, repetim, només cal fer el pagament d'un d'ells. Si teniu qualsevol dubte, podeu enviar un missatge a través de Dinantia a l'AFA, a l'Associació de Famílies d'Alumnes.